Ell és llicenciat en Dret per la Universitat de Buenos Aires, és teòleg, historiador jueu, és president de l'organització Tarbut Sefarat y ha escrito libros, por ejemplo, Las raíces judías del cristianismo, El judaísmo de San Pablo, El genio de Maimónides, i acaba de publicar aquell llibre que es diu El judaísmo de Jesús, sobre el pensament de Jesús. Pateixen totes una crisi institucional, però que la figura de Jesús, sobretot si veiem tots els llibres publicats, es manté intacta. Estan d'acord vostès o no? Jo diria que sí, és a dir, l'evidència parla. Per què succeeix això? Ja costa més de dir-ho. Segurament perquè les confessions cristianes, almenys personalment per mi, que he fet un procés llarguíssim, no? He abandonat, per dir d'alguna manera, l'Església Catòlica en la mateixa manera que aprofundia la figura de Jesucrist. És a dir, que el personatge Jesucrist, tal com jo l'he pogut entendre, que és difícil perquè tothom l'entén a la seva manera, per mi em sedueix, i fa ara 15 anys que estic treballant en un llibre sobre això, sí, perquè em té absolutament seduït. Muy bien. Señor Saban, usted vol pronunciar. Es el punto central. Aunque Nachmanides de Girona dijo algo muy interesante en aquella disputa de Barcelona de 1263, lo que nos divide a cristianos y judíos probablemente no sea si Jesús es o no el Mesías, sino si Jesús es o no Dios. Yo creo que ahí está, digamos, lo que podríamos llamar la clave del quizás de esta ruptura que se produjo entre judaísmo y cristianismo, y yo creo ruptura en el siglo II, no en el siglo I. Yo estoy convencido, después de también estudiar varios años el nacimiento, analizar cómo pensaba Jesús como judío. Aquí ya tenemos el primer problema, porque siempre a Jesús se lo vio desde la teología católica del siglo IV, y por lo tanto el primer problema es, si Jesús es judío, hay que estudiarlo dentro del marco en el que nació, en el judaísmo, y no en un marco, como llama Sanders, de retroproyección. Es decir, el Jesús del siglo IV no tiene que ver con el Jesús del siglo I. Una cosa es cuando la Iglesia se institucionaliza en Roma en el siglo IV, otra es la tesis de toda mi investigación y el trabajo que he realizado, es que todos los conceptos vertidos desde el amor a los enemigos, la construcción del reino, todos estos conceptos ya estaban 1 o 2 siglos antes en la escuela de Hillel, en algunos casos en la escuela de Shammai, en diversas escuelas de fariseos. Por tanto, aquí el tema de la originalidad tiene 2 vertientes: buscar en verdad la originalidad real de Jesús o buscar la originalidad de Jesús para construir el cristianismo. Quiere decir que aquí también a un teòleg navarrès ha tingut problemes recentment el senyor Pagola amb l'església, amb la jerarquia, perquè li han tocat el crostó, per dir-ho d'alguna manera, perquè no ha parlat gaire del Jesús diví, de la divinitat de Jesús. Per tant, primer punt, Jesús és Déu o no és Déu. Segon punt, si aquest l'afegeix vostè, si realment és una continuació del judaïsme. Arrenco jo, que poder ser el que trencaré més la sintonia, no? Jesús era Déu o no? Jo dic sí, en la mesura que tu ets Déu, Ramon, i que ho soc jo. Sí, en la mesura que hi ha una pedra sagrada. Sí, en la mesura que una trobada d'amics és el millor. En aquest sentit, Jesús era Déu. I per mi el gran escàndol en una societat com la que ell es va moure va dir, Déu sóc jo. Però no perquè jo fos Déu, sinó perquè Déu és tothom. Aquesta és la primera contesta que jo... En absolut que Jesús era un rabí Galileu i que mai no va renegar d'aquest origen seu. El problema és no tan sols a les fonts, al marc cultural, social de la seva predicació, sinó la intenció, l'abast cap a on caminen les seves paraules. Naturalment que Jesús maneja un concepte de món i d'home molt rics, i que per tant quan ell mira si aquesta persona que afirma de ser el fill de Déu té raó o no. La paraula fill de Déu s'hauria de discutir, perquè hi ha molta gent que no accepta que mai es va dir això.
que els textos són extrapolats, és a dir, la paraula fill de Déu, no sé si els estudis del filòsof ens poden portar aquí, sembla que no es va dir mai, va ser una cosa molt posterior que s'hi va afegir, és a dir, queda clar que els evangelis eren fets per instruir una determinada cosa a la gent, ¿no? I per tant jo no crec que Jesucrist anés... Que lo que sí estaba corrupto era el Sanedrín con el sumo sacerdocio y no todo el mundo judío en global. No he dicho Esto es muy, bueno, por eso yo lo digo, porque ya empieza la teoría general del deicidio. Entonces ya hay que tener que hi havia de corrupte en tota la societat. Había en toda la sociedad judía, no, había una élite corrupta, tenemos que ir con cautela. Había una élite corrupta en el templo de Jerusalén, pero en global a toda la sociedad judía en esa corrupción es una purificación de las tradiciones dentro de su misma sociedad. Ahora, yo quiero tocar el tema del Hijo de Dios y el tema de... Aquí hay tres cuestiones, digamos, básicas. La primera cuestión son las fuentes bíblicas. En las fuentes bíblicas todos somos hijos de Dios por el Salmo 82:6. Con lo cual cuando Jesús dijo esto lo podía decir perfectamente y no blasfemaba. La acusación de blasfemia que viene de la acusación de los saduceos del templo es una acusación de los saduceos del templo, por razones de tipo político que se podrían analizar. Que este es el planteo del cristianismo, no. Aquí hay tres vertientes. Una vertiente es el monofisismo, que va a decir Jesús es Deus y no hombre. Por otra parte, el evionismo o arrianismo, que de alguna manera va a subordinar a Jesús a la idea de Dios. Y finalmente la Iglesia Católica, que queda en un punto intermedio, es hombre y Dios simultáneamente. Es una especie, yo creo, de el dogma de la doble naturaleza. En el propio derecho canónico de Juan Pablo II se dice Jesús es un rabí, es un maestro, todos estamos de acuerdo aquí. La cuestión central, la problemática central aquí en Jesús es el tema del reino. Es decir, la problemática central es si el reino es inaugurado por Jesús o no es inaugurado por Jesús. Si el reino es inaugurado por Jesús, Jesús es el Mesías. Si el reino no se inauguró, entonces no lo es. Y ahí estaría la clave de la concepción del reino, porque el reino nos daría la base a la cuestionalidad que puede haber es que en un solo rabino se juntaron las enseñanzas de 300, es decir, una especie de superdotado, pero no, estas enseñanzas ya existían anteriormente. Ahora, si encontramos originalidad, un rabino en el siglo I podía tener originalidad porque la propia tradición judía le permite ser un rabino original si exige más de lo que exige la ley. Si exige menos, no, però Sanedrín 88, un texto del Talmud, permite a un rabino exigir más de lo que exige la ley. Tal com jo, doncs, no sé si ho tinc entès per ciència o ho tinc entès per intuïció, perquè es tracta d'un personatge que inclús molta gent encara no diuen si va existir o no va existir. Aleshores jo el que penso que era un personatge que era culte, això sí, però mai es va dedicar a l'ensenyament, diguem-ne, que seria la figura del rabí. Era un home que tenia molt clar la seva funció com a polític d'aquell país enfront dels romans. Aquí el que es posa en evidència en aquesta conversa és la gran pluralitat d'aproximacions, no? Per tant, una lectura més aviat sociopolítica, que és la que s'estava fent ara, una lectura rabínico, veterotestamentària, etc. Bé, esclar, el problema és que quan nosaltres analitzem la figura de Jesús tenim almenys 8 o 10 vies possibles d'entrada. És el que la persona aconsegueix. Llavors, què pretenia Jesús? Hi ha un punt clau aquí, que és Jesús pretén tenir una relació especial amb Déu. Això ho pretén. I com? Doncs això es pot fonamentar a base d'un text que és el de dir tinc autoritat per a dir això o per a fer això, d'on l'has rebuda? Silenci, però esclar, etc. Aleshores, aquí hi ha un tema. El segon, ell ha dit en Mario, diu, esclar, són 300 rabins en un. Bé, és una frase bonica aquesta. El problema és quin rabí, quin altre rabí posa 300 rabins en un. És a dir, i després, si això fos així, i jo penso que en certa manera és així, per què el judaïsme ha estat incapaç després, primer que tot, quina pretensió Jesús té, i segona, quina lectura els altres fan d'ell? Perquè Jesús és evidentment astut, és a dir,
dona pistes, però perquè tu les trobis. I aquí hi ha una saviesa enorme. Això és el que jo m'he tacat, és a dir, jo m'he agafat l'Evangeli de Marc, considerat el menys manipulat de tots els altres, que ho són moltíssim, i com aquell, perdoneu que em dedico a l'art, no? Com allò de restaurar aquest Jesús que jo més aviat us explicava, no? que totes aquestes problemàtiques que hi van anar afegint després, tots els que en vivien de Jesús